Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. Que el Barça perdi per 19 o 20 punts a la Lliga Endesa o a l'Eurolliga, doncs pot ser normal. Però que perdi contra el Madrid, la veritat és que es deixa una mica decebuts. I això és el que ha passat aquesta setmana passada a l'Eurolliga, on el Barcelona va perdre a Madrid i a més va demostrar una gran feblesa, que això és el pitjor. Però hem de tenir en compte que el Madrid té més o menys un pressupost d'uns 55 milions i nosaltres amb prou feines arribem a 29. I a més, tots sabem que la nostra plantilla és curta, vella i descompensada. Per tant, diguem-ne que finalment aquest resultat podria entrar dintre d'una lògica. El Barcelona comença aquest any la costa de gener amb falta de gasolina. Fa falta que algú li posi. Serà finalment la porta? Els senyor Cubells es decidiran per algun fitxatge? Benvinguts una vegada més al programa número 19 de Bàsquet Blaugrana a Debat, aquesta setmana corresponent de la setmana del 19 al 24 de gener. I sense més preàmbuls, comencem. Salt! Com dic, tots estem una mica decebuts per aquesta derrota ampla del Barcelona, però dins d'una lògica. La veritat és que no va sortir res bé des del principi. Escariolo aquesta vegada es va voler curar-se en salut, no com havia passat fa 15 dies, en què el Barça va guanyar en la competició de la Lliga Endesa. Ara, a l'Eurolliga, Escariolo va tornar a treure les seves velles tàctiques de posar moltes mans en defensa, de fer moltes faltes, i si en fas 10, els àrbitres t'assenyalaran 5. D'altra banda, cal tenir present que el Barça és l'equip a la Lliga Endesa que ha tirat menys tirs lliures. Això vol dir alguna cosa. I també, diguem-ho de passada, que és l'equip que n'ha fallat més. En aquestes circumstàncies, el Madrid ja va dominar des del salt inicial. Tavares i la bateria de pivots del Madrid van fer el que van voler sota la nostra cistella. Doncs tinguem present que els tres pivots, Fall, Billy i Norris, tots junts només van agafar 9 rebots. D'entrada, Pasqual va fer sortir Norris i esbordava l'as de Senghelia per si es necessitava algun revulsiu. La veritat és que no va fer falta cap revulsiu perquè el Madrid va dominar de totes. A més, Panther, que sempre el marquen 2, no se'n va poder sortir mai d'aquest 2 contra 1 i va fer 0 punts en jugades de tir de camp. 0 punts també ahir a Burgos, en jugades de camp, i ni tan sols hi va tirar tirs lliures. Demostra que aquest xicot viu una crisi d'ansietat molt forta i no és una qüestió de qualitat, és una qüestió de mentalitat. Haurà de treballar Pasqual perquè necessitem Panther i més ara que tenim lesionats claus. Com dic, a Madrid el Barça no va tenir mai cap opció, mai va anar al davant del marcador. Només al principi del tercer quart el Barça perdia per 5 punts, però hi va haver un parcial de 10-0 fora del Madrid i aquí es va acabar tot. El Barça va baixar els braços i hi va haver alguns brots verds, com s'acostuma a dir, Lapro, Senghelia, el mateix Brizuela, que va marcar 13 punts, màxim anotador, però va ser insuficient. Tarda dolenta, o nit per oblidar, amb 4 de 18 triples, i en aquestes circumstàncies realment és pràcticament impossible guanyar. I a més, Vesely també va tenir una actuació molt desafortunada, semblava gairebé una estàtua de sal, no un jugador prejubilat, sinó un jugador jubilat del tot. Per tant, hem d'esborrar aquest partit i fer-nos cas de som el som i tenim el que tenim. Avui dia el Madrid i el Mónaco, per exemple, són més superiors que nosaltres. Bé, la cara ha estat aquest diumenge a Burgos i la cara també al resultat final, que només va guanyar per un punt i podien haver perdut, atès que l'última jugada en Neto tenia la possibilitat de capgirar el marcador i per fortuna no va entrar. Com deia Pasqual, el Barça no va entrar al partit fins al tercer quart. Cal tenir present que l'equip venia molt cansat de Madrid, els 2 primers quarts van ser molt dolents, crec que en el primer només van fer 12 punts i el partit va anar tai-tai
fins que a l'últim, per sort, va sortir la figura de l'Apro, que és el que ens va decidir el partit un cop més. En aquesta tasca també el van acompanyar Billy Hernán Gómez, que cada cop està millor, salvant el partit del Madrid, ha baixat 10 quilos, o sigui que demostra que té un gran interès per posar-se al dia, si bé continua doncs, amb la mala mecànica de tirs lliures. La veritat és que ens fot bastant nerviosos això que de cada dos pràcticament només en falli un. També en el quart, la presència de Parra de quart, en el número 4, vaja, va obrir el camp i en aquestes circumstàncies doncs, el Barça amb penes i treballs va salvar aquesta victòria a Burgos, que pel cap baix doncs, significa que ja estàvem classificats per la Copa del Rei, però ara sí, ja som cap de sèries definitivament. El Barça doncs, està amb 12 victòries, les mateixes que el València, el Madrid és el primer, en té 14, i el Barça, encara que el Múrcia el pogués atrapar, doncs ja el cinquè no el pot atrapar, i en aquestes circumstàncies el Barça ja és quart d'aquesta classificació de la primera volta de la Lliga Endesa, que dona accés a la Copa del Rei, que es disputarà el mes vinent, a mitjans de febrer, a València. Esperem que llavors es pugui jugar Claymore, perquè si no doncs ho tenim bastant costerut, atès aquestes mancances que dia sí i dia també ve produint aquestes mancances ja estructurals de composició de la plantilla que hem denunciat al llarg de tota la temporada i que ara doncs, es aniran reproduint a mesura que vagi avançant els mesos, no? I encara esperem, doncs, encara bo que fins ara encara en aquest mes les lesions ens han respectat una mica i esperem i desitgem que això sigui així perquè si no fotrem un pet com un aglà. Bé, un altre aspecte d'aquesta setmana ha estat que definitivament el Barça jugarà la Lliga Europea l'any que ve i durant 10 anys més. El Barça refusa integrar-se a aquest sistema de NBA que ni tan sols començarà la pròxima temporada, entre altres coses perquè els clubs havien de començar a aportar diners i el Barça en aquestes circumstàncies pot fer-ho tot menys aportar diners. Amb tot, s'ha reservat una clàusula mitjançant el pagament de 10 milions que, si hi ha alguna oportunitat més endavant que vol abandonar l'Eurolliga, doncs pot jugar aquesta NBA, que encara no sabem ni com serà. Així és que de moment oblidem-nos d'aquesta nova competició i el Barça continua a l'Eurolliga. L'únic que no continua dels bons és el Real Madrid, però el senyor Florentino Pérez està disposat a lluitar contra tots ell sol. La veritat que, com diem en català, ja comença a tocar vares, deu ser qüestió d'edat. Bé, que ens va bé que el Madrid vagi fent el gamarús, que deia aquell, i ja veurem si s'abandona l'Eurolliga a quina competició jugarà l'any que ve. Cert que sense el Madrid perdrem al·licient i rivalitat, però bé, cadascú ha de ser responsables dels actes que fa. Pel que fa a l'agenda d'aquesta setmana, aquest dimarts tenim a Palau Blaugrana partit contra el Dubai. El Dubai a 8:45 és un dels equips que està a la zona baixa, em sembla que està al lloc número 16, va perdre a casa seva també aquest últim partit i en teoria el Barça l'hauria de guanyar. Com també hauria de guanyar aquest partit de dijous a la pista del Villeurbanne francès. El Villeurbanne és l'últim, juntament amb el Partizà de Penyarroia. Només tenen 6 victòries. Recordo també que el Partizà de Penyarroia ha perdut també els últims 5 partits, l'últim a casa contra l'Olympiakos per 38 punts. O sigui que al pobre Penyarroia les coses no li sortim bé i també s'ha ficat aquí amb un vesper que no sé pas com en podrà sortir. En qualsevol cas, doncs, que tingui sort. I el diumenge tenim la Lliga Endesa contra el Tenerife a 7:15, un partit que en principi fa una setmana semblava que podia decidir alguna cosa, doncs aquest serà per anar sumant de cara a la classificació final, però no és un partit decisiu perquè el Barça ja està classificat i el cap de sèrie per la Copa del Rei, com he dit 1000 vegades. El Tenerife aquest any ha baixat una mica i vindrà aquí a lluitar per aconseguir la classificació de la Copa. Pot ser un partit interessant. En resum, doncs, que serà una setmana tranquil·la i esperem doncs, que el Barça pugui fer alguna cosa més que jugar, que guanyar, i pot ser jugar millor, però, repeteixo, tenim les circumstàncies que tenim i en elles hi hem d'acostumar-nos-hi.
Mentrestant, també, si us voleu divertir, podeu veure l'equip de l'U22, que fa exhibició rere exhibició, amb jugadors d'aquests joves com Dabone, com Martíz, com el Ketja, que agafen un milió de rebots, molts punts, i l'última jornada va ser contra la Penya. El Barça va guanyar de 49 punts, sí. Aquests jugadors ens podrien ser molt útils, sobretot després de la Copa del Rei, si el Barcelona sembla, si no ve ningú més, que ja tindrem molt poques possibilitats de guanyar res més, però el problema ja els fem tots. Aquests xicots, que tinguin 18 anys, doncs s'aniran ràpidament als Estats Units. I per tant, el Barça s'hauria de plantejar la situació de veure si realment cal invertir en aquests jugadors, no? Bé, doncs, centrem-nos en aquesta setmana al primer equip, a l'Eurolliga. Recordem que estem només a una sola victòria del Hapoel i del Mónaco, que són els líders. Bé que el Hapoel i el Fenerbahçe tenen un partit menys, i el Barça és el sisè, empatat amb el València i el Real Madrid a una sola victòria del líder. O sigui que anem bé, la classificació anem bé, i més són les sensacions que tenim, que això, en qualsevol moment tot se'n pot anar en doina. Aquesta és la situació que tenim, i doncs a veure si la setmana que ve podem tornar a parlar ja com a mínim de 3 victòries del Barça, i si no, que no es lesioni ningú, a veure si finalment es decideixen a fer algun reforç. Perquè, com diem en català, el ciri és curt i la processó molt llarga. Això és tot per avui. I avui, ahir i sempre diem força Barça, endavant Barça, i si pot ser, diguem-ho amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.